La cavalcada de Reis haurà d'esperar, com a mínim, a l'any vinent, però les restriccions no han sigut obstacle per a que ses majestats d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, visitaren els xiquets i les xiquetes de la Pobla. Des de les 5 de la vesprada, els carruatges amb els Reis començaren a recórrer els carrers del municipi. Que no hi haguera cavalcada no va significar que els Reis saludaren de prop i repartiren il·lusions poques hores abans de la nit més màgica de l'any. Salutacions i recomanacions de gitar-se pronte foren algunes de les coses que els tres Reis feren des dels seus carruatges. Les urbanitzacions i el nucli urbà tingueren la seva ració de matxa reial en un moment que ni la Covid-19 va poder impedir que els Reis Mags ens visitaren.